Els resultats són bons. El Campionat d'Europa i el del món que es faran aquest estiu seran bones referències per Van der Ploeg. Van der Ploeg, un esportista que ja ha assaborit la glòria olímpica. El campió de vela en la classe fina a Barcelona 92 ha començat el compte enrere per Atlanta 96. Enrere queda l'eufòria que va viure el 2 d'agost de 1992, una data que difícilment oblidarà en la seva vida. Es proclamava campió olímpic quan encara faltava una regata. Amb 34 anys i només any i mig de preparació va obtenir un èxit en el qual va tenir molt pes la motivació personal. Ara intenta recuperar la il·lusió per tornar a competir al més alt nivell. La motivació en una preparació olímpica, en una altra preparació olímpica després de Barcelona, pues, per mi ha sigut el més difícil. Perquè creus que després d'aconseguir el màxim pues, tot serà més fàcil i te n'adones que no és veritat, o sigui, que igual és més difícil encara, no? El triomf a Barcelona va ser la recompensa a una dedicació exclusiva i va suposar un canvi en la seva vida. Després de Barcelona, Josep Maria Van der Ploeg va abandonar el càrrec de director tècnic de la Federació Catalana, que exercia des del 1987. Es va voler prendre un respir i reorientar la seva vida personal i professional. Juntament amb la seva esposa, Ivonne, va posar en marxa una farmàcia al carrer Ribau de Barcelona. Una farmàcia, doncs, com podria haver sigut una altra cosa, el que passa que la meva dona és una llicenciada en farmàcia i era una mica una deuta que jo tenia amb ella de feia molt de temps. Ja havia acabat la carrera i la meva feina i el meu esport, doncs, no me permetia dedicar-me diguem, amb ella, en buscar un negoci i portar-la amb ella, perquè ella sempre m'havia dit que sola no volia fer-lo. L'any 93, Josep Maria Van der Ploeg va iniciar un ambiciós projecte per competir a Atlanta dins la classe Soling, l'única amb tres tripulants. Les primeres regates, en companyia de Miquel Noguer i Javier Aguado, són positives, però el mes d'agost ha de renunciar al nou repte per falta d'un patrocinador que doni suport al projecte. Jo recordo que abans dels Jocs vaig buscar sponsor, vaig trobar algun petit que me'n va ajudar, i sobretot jo pensava, bueno, algun dia quan si logra ser campió olímpic o aconseguir una medalla, pues és una mica la targeta de presentació que fa falta per poder entrar i aconseguir tot el que faci falta en el món de l'esport. I això va ser una mica el fracàs per mi en aquest sentit. No es desanima i a principis de l'any 94 es torna a preparar per competir en la classe fin, en la qual es va iniciar l'any 77. De la mà del seu entrenador i amic Josep Seguer comença els entrenaments i un pla exhaustiu de preparació física. El fin és l'embarcació més dura de totes les classes olímpiques i requereix estar en òptima forma física per aconseguir bons resultats. Ara falten 2 anys, portem ja uns mesos de preparació i torno a tindre la mateixa sensació de que queda molt de temps i que, va ser, i que serà molt dur. Molt dur perquè l'especialitat del fin és una especialitat molt dura i jo sóc una persona molt petita per aquesta especialitat, he lograt ser un dels millors del món, però això exigeix molt més dedicació i molt més estat molt de forma, no? De moment els resultats l'estan acompanyats d'Atlanta, Josep Maria Van der Ploeg es perfila com el representant espanyol en aquesta embarcació. El maig es va imposar en la setmana de Lleres i no sembla que en l'horitzó hi hagi cap regatista espanyol capaç de desbancar-lo. Quant a competència, jo diria que a nivell nacional, déu-n'hi-do el nivell que tenim. És a dir, que parlar que no té competència el Josep Maria tampoc és cert. A més, a nivell internacional, el Josep Maria és d'un alt nivell. L'altra gent que pertany a l'equip doncs, també tenen força nivell. És a dir, que Josep Maria avui per avui és el millor a nivell nacional, però també és un dels millors a nivell internacional. Aquest estiu, Josep Maria Van der Ploeg tindrà la primera prova de foc en la segona setmana de juliol, quan disputi a Turquia el Campionat d'Europa i, posteriorment, amb la celebració del Campionat del Món que es farà als Estats Units.